D'Anèlia posa un altre cop al peu Tere Morató, que lluitarà en segona acció, se l'emporta. El canyo de Tere Morató, atenció que és contraatac, és 4-3. 4 atacants d'Andorra per 3 defensores de Geòrgia. Encara Tere Morató a l'espai per Carla Vert, se la vol emportar, se l'emporta! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Era bona, i tant que era bona, amb el gol de Carla Vert, que marca el minut 16 per l'empat. Assistència a l'espai de Tere Morató. Demanaven fora de joc les jugadores de Geòrgia. Ara veurem la repetició, però el gol de Carla Vert se l'emporta i amb cama esquerra com ajusta la pilota per fer l'empat a 1.